Avui des del grup de Movem Tortosa fem una roda de premsa aquí al davant dels terrenys de Renfe perquè volem portar al debat públic una queixa que durant aquestes últimes setmanes ha sigut molt constant i ho continua sent tant per part de la ciutadania com per part dels comerciants de la nostra ciutat i bàsicament és la manca d'aparcament que en aquests moments està tenint la nostra ciutat. En aquest sentit hem de recordar que ja de per si Tortosa és una ciutat en dificultats per a l'aparcament, segurament degut a la seva morfologia urbana i també a la manca de polítiques al respecte, però aquesta situació s'ha agreujat durant aquests últims temps, bàsicament no per totes les obres que s'estan fent i sobre la eliminació no, de diferents places d'aparcaments. Estem parlant, per exemple, del carrer Cervantes, com un dels espais que en aquests moments, evidentment, ja deixarà de ser també un lloc on puguen aparcar els diferents vehicles. Evidentment, des de Movem Tortosa estem a favor de la creació de zones peatonals, de la creació, per tant, d'una ciutat més amable de cara a les persones, però també som conscients que en una ciutat, en les característiques com la nostra, això també ha d'anar acompanyat d'alternatives per a poder aparcar, tant per als tortosins i tortosines que no viuen al nucli urbà i que per tant viuen per diferents disseminats del nostre municipi, que sabem que són molts i moltes, i també evidentment de cara a tota la gent de les Terres de l'Ebre que ve a comprar a la nostra ciutat. I aquí és la primera valoració que fem, en el sentit de que si per una banda s'estan traient aparcaments, el que hauria de fer l'Ajuntament, per una altra banda, és crear-ne de nous, com a mínim, per a no perdre'n què és el que està passant en aquests moments. I és a partir d'aquí que des de Movem Tortosa, com a primer grup de l'oposició, volem fer tres propostes en la línia de millorar l'aparcament a la nostra ciutat i que demanarem al Ajuntament que així ho faci. Algunes ja les hem demanat, però ho tornarem a fer en el proper ple extraordinari que ja, en el proper ple, perdó, ordinari que ja serà al mes de juliol. La primera, evidentment, és la utilització dels terrenys de Renfe com un aparcament provisional fins que tota aquesta zona del centre de la ciutat comenci a transformar-se urbanísticament. Sabeu que s'està treballant per part del govern de l'Estat per a que hi hagi aquest nou conveni entre l'Ajuntament i el govern central per a facilitar l'alliberament d'aquests terrenys de Renfe que porten pràcticament 20 anys en desús des de que les vies del tren ja no van tindre utilitat. I nosaltres el que diem és que una vegada s'arribi a aquest acord, el que ha de fer l'Ajuntament de manera urgent és habilitar aquests terrenys per a fer un aparcament provisional mentre se redacte el projecte de transformació no, d'aquest lloc del centre de la ciutat. I a més, ho diem i som conscients que s'hauria de fer així perquè a la vegada començaran també les obres de l'aparcament de la plaça Alfons XII i per tant això segurament implicarà que aquest aparcament durant un període important de temps no es pugui utilitzar, per la qual cosa significarà que hi haguen també menys aparcaments al centre de la ciutat i per tant entenem que aquests terrenys de Renfe han de donar una solució temporal en aquests aparcaments provisionals durant els propers mesos i evidentment en un futur el que nosaltres hem defensat i esperem que la majoria de grups polítics ho defensen és que també es construïsca un gran aparcament soterrat als terrenys de Renfe per a donar una solució a tot el centre de la ciutat de Tortosa. En segon lloc, l'altra proposta que fem té a veure en els tres aparcaments soterrats que en aquests moments tenim a Tortosa, el de la plaça Alfonso XII, el del Temple i el del carrer Montcada. Nosaltres considerem que cal crear noves bonificacions, han de reduir-se les tarifes per a fer més atractius aquests aparcaments, sobretot tant el del carrer Montcada com el del Temple, que veiem que moltes vegades estan infrautilitzats i aquí pensem que cal fer un esforç més important per part de l'Ajuntament per arribar a nous acords en les diferents concessionàries per a poder bonificar
d'una manera més clara este aparcament, estos aparcaments, com s'està fent a altres ciutats del territori, sense anar més lluny, les ciutats de Tarragona o Reus, on els aparcaments soterrats tenen uns preus molt més econòmics i també tenen uns preus per a tot el dia, que res tenen a veure en estos que tenim a la nostra ciutat. Pensem que esta mesura seria important per a posar-los en valor i per a que, per tant, se poguessin utilitzar molt més estos tres aparcaments que tenim a Tortosa, sobretot, insistixo, los del carrer Montcada i l'aparcament del temple. I finalment, la tercera proposta en matèria també d'aparcaments que volem fer, de a veure en la zona blava, i en aquest sentit una altra de les demandes que nosaltres portarem serà la que la zona blava els dissabtes per la tarda sigui gratuïta durant tot l'any. En aquests moments només és gratuïta durant uns mesos de l'estiu, i nosaltres pensem que la gratuïtat els dissabtes a la tarda s'hauria d'estendre a la resta de l'any, com també tenen moltes altres ciutats properes, i que també, en aquest sentit, no, de cara a fora, creen un reclam en positiu per a que la gent vagi o vingui a comprar. Per tant, són tres propostes concretes que van en la línia de donar una resposta als problemes d'aparcaments que tenim en aquests moments a la ciutat, que és històrica, que s'ha agreujat per l'eliminació de les diferents places en aquests moments en diferents llocs de Tortosa, i que, per tant, el que pensem que des de l'Ajuntament ja no es pot esperar més i cal donar respostes incentivant molt més aquests aparcaments soterrats que tenim, per una banda reduint esta zona blava durant tot l'any els dissabtes a la tarda, i sobretot posant als terrenys de Renfe este aparcament provisional mentre duren les obres de l'aparcament de la plaça Alfonso XII, i sobretot mentre no hi hagi un projecte de rehabilitació i de transformació urbana de tota esta zona del centre de la ciutat. Esta és la roda de premsa que volíem fer avui, per això l'han fet aquí també mirant els terrenys de Renfe, i com sempre, si teniu qualsevol pregunta i qualsevol qüestió, pues intentarem respondre-la. Les bonificacions, nosaltres pensem que haurien de ser per a tothom, hauria d'haver una rebaixa de lo que són els preus actuals d'aquests aparcaments, i després bonificacions per a poder aparcar durant tot el dia en la línia que hi ha a altres ciutats de la demarcació. Si tu, per exemple, vas a Reus, pagues un màxim de 4 euros i pots tindre tot el dia el vehicle a un dels aparcaments soterrats, o si vas a qualsevol altre aparcament de Tarragona, els preus són molt més reduïts, no, del que tenim aquí. Per tant, nosaltres aquí el que diem, no volem posar tampoc cap xifra exacta i concreta per a que no diguen que és una xifra exacta i per tant que es pugui votar en contra, però el que sí que diem és que hi ha molt de marge per a realment bonificar aquests preus a partir d'acords que es puguen fer en les concessionàries, com estan fent-se a Reus o a Tarragona, sense anar més lluny. Va haver un debat primer si es feia a la zona dels magatzems, que allà sortien 200 i pico places, i després aquí a l'altra zona, que és la part més important, també en poden sortir moltes més. Per tant, tampoc volem entrar si a una zona, si a l'altra, però el que està clar és que és una gran pastilla urbanística, no?, que tenim al centre de la ciutat, i que en el moment en què siguen alliberats aquests terrenys per a Tortosa, el que pensem és que s'ha d'utilitzar per a donar una resposta provisional durant els propers mesos en aquesta problemàtica que tenim d'aparcament, i després, evidentment, en el futur s'ha de construir un gran pàrquing que doni aquesta solució ja definitiva a tot el que és el centre de Tortosa, l'Eixample, i per tant la principal zona, no, de la nostra ciutat. Evidentment, entenem que en aquests moments això forma part, no, d'ADIF, i és ADIF que ha de fer aquest acord que s'està negociant en l'Ajuntament per a que ho poguéssim recuperar per a la ciutat, i a partir d'aquí és quan
nosaltres el que diem és que s'hauria de posar aquest aparcament provisional i sobretot tenint en compte que també començaran les obres del pàrquing de la plaça Alfonso XII. Per tant, si comencen aquestes obres i no es podrà utilitzar l'aparcament durant X temps, si per una altra banda eliminem els aparcaments del carrer Cervantes, pues és evident, no?, que ens estan arribant multitud de queixes, per això hem decidit, no?, fer la roda de premsa i explicar totes aquestes propostes perquè són continuades tant de ciutadans i ciutadanes com de la gent del comerç que el que reclama és solucions. De manera provisional, mentre se pugui fer el projecte que realment hagi d'haver en aquesta zona. I evidentment una vegada aquest projecte, que com tots sabeu que tardarà mesos o anys en començar, pues, llavors seria una altra fase, però segurament ja tindríem també acabades les obres de la plaça Alfonso XII i sobretot el nou projecte dels terrenys de Renfe també ha d'incloure un aparcament soterrat i per tant per això estem dient i remarcant que hauria de ser provisional durant aquesta primera etapa i també donar resposta a la situació que en aquests moments ens estem trobant al centre de la ciutat. No sé com està el pont, però jo crec que sí que de manera provisional se pot fer un aparcament, sobretot tenint en compte la situació en què estem i estem parlant d'un aparcament en superfície. En aquests moments estan els terrenys abandonats, amb problemes de brutícia, inclús de rates, com sabeu, com han denunciat moltes vegades les associacions de veïns, i per tant qualsevol cosa crec que és millor, no?, que la situació que en aquests moments tenim aquí, no?, al mig de Tortosa, separant i dividint, no?, la trama urbana d'una manera molt important, no?, en aquesta barrera física.